Saber que l'expresident de Bankia, Rodrigo Rato, demana la suspensió temporal de militància del Partit Popular. En una carta adreçada a la secretària general del PP, Maria Dolores de Cospedal, diu que pren aquesta decisió en interès del partit i assegura que està en disposició de la formació per donar explicacions. Rato és un dels càrrecs investigats per l'ús de les targetes opaques de Caja Madrid. Ara sí...